Onda, però si ja no queda... Ja no queda, tio! Que us l'heu menjat? Sí. Que està bo? Jo vull Que és bo? Que és bo, tio, home! Xocolata! Que és bo, tio? Que és bo la xocolata? No t'agrada el massapà? Doncs deixa. Però la xocolata sí que t'agrada, Nar? Bueno, deixa. No t'agrada? Que la Tu vols més què, Pau? Què? Aixata no. Xocolata. Vale, com ho dic? Vale. Vine a buscar xocolata. Agafa-la. Pues agafa, fins que s'acabi, Anda. Com que no t'agrada la xocolata, oi, Jan, que no t'agrada? Vols més xocolata? Doncs vinga, però ja no en queda quasi,